Molt bon vespre de nou, les 8:43 i encetem els últims 30 minuts que ens queden d'aquest espai. L'oposició té la paraula com cada segon dimarts de mes a aquesta casa, aquí a Llagostera Ràdio, i en aquests últims 30 minuts és el torn de la CUP Alternativa, que ja tenim en Jordi Casas aquí. Bon vespre. Hola, molt bon vespre. Un mes més. De moment en tenim encara molts més per endavant. I tant. Tu en aquest cas no tens relleu com ells, que es van tornant. Es poden tornar. Es poden tornar. Jo encantat, de ser aquí cada mes. Ben fet. Començarem parlant dels 100 dies de govern. Em van mig parlar el mes passat, però ara sí que ja han passat aquests 100 dies, per tant ja podem parlar-ne de la gestió que veieu que estan fent l'equip de govern. Els 100 dies són una bona excusa, un bon moment, no?, per fer aquesta primera posada al dia. I de fet així ho vam intentar, no?, en aquest últim ple, amb bastantes preguntes, no?, en l'apartat de pregs i preguntes. La veritat és que va ser un ple, doncs, amb moltes qüestions tècniques, no?, a banda de les mocions que van presentar els grups de l'oposició, però després es va allargar també per part d'Esquerra amb moltes preguntes. I bé, potser això és la part més interessant, no?, d'això d'aquests 100 dies i de posar al dia. Després parlarem de totes les preguntes que vareu fer. D'altra banda, aquesta setmana passada s'informava que finalment sembla que es canviarà, o que ja està fet, que es canviarà el terreny de la nova residència, la futura residència. Sí, això, de fet, l'equip de govern se'ns va posar en contacte abans, no?, per buscar, doncs, si era possible un consens, i va ser així, de fet, Sí, de fet està consensuat amb vosaltres i també amb el patronat, no? Sí. Clar, això es va parlar a nivell de patronat. En allà, de fet, també tenim representants, no?, tots els grups. I bé, és una qüestió que ve sobretot per criteri tècnic, o sigui, han sortit noves informacions per part d'Urbanisme, que bé, els han fet valorar això, de replantejar la ubicació. De fet, l'actual govern no tenia una posició clara sobre això, també ho hem de dir. I bé, de fet nosaltres vam demanar fins i tot una trobada amb l'arquitecte per mirar, doncs, tots els serrells possibles i tal, i finalment, doncs, vam valorar que era un bon emplaçament. Es perd centralitat en relació a la ubicació que hi havia prevista per part nostra, que era, doncs, a l'Avinguda de l'Esport, no? Costat de la llar d'infants. Exacte, i ara estem parlant, doncs, de l'Avinguda del Canigó, molt a prop del cementiri. Es perd centralitat, però també és veritat que bé, al final es fa un canvi de cromos, diguem-ne, no?, i és el CAP que aniria o que anirà en l'Avinguda de l'Esport, i per tant aquesta centralitat la guanya el CAP, que també és interessant. Bé, la justificació d'això és els motius, no?, són bàsicament de que s'ha vist que realment, tot i el permís que es va aconseguir de l'ACA en l'Avinguda de l'Esport, el terreny realment urbanitzable és limitat. Això implicaria que per la capacitat, no?, de la residència segurament ens n'aniríem a 3 plantes, i bé, no és el més idoni, tenint en compte que allà, en l'Avinguda del Canigó, sí que seria possible limitar-ho a 2 plantes, fins i tot una, no? I que per altra banda, doncs, bé, també hi havia qüestions d'aparcament, no?, de jardí, no?, i per tant aquell terreny, doncs, permet bastant més joc. Per altra banda, evidentment, també se'ns va assegurar, no?, que per part del Departament de Salut veien bé l'emplaçament del CAP, cosa que també, doncs, era imprescindible, perquè bé, fins ara, doncs, comptàvem amb el vistiplau, no?, el compromís del CAP del Departament de Salut de tirar endavant el CAP a l'Avinguda del Canigó, i s'ha d'assegurar, perquè també és una infraestructura absolutament necessària. Que sí que l'altre dia ho sentia que ho comentaven unes persones aquí a Llagostera, pensava, una mica macabre el tema, no?, ficar la residència al costat del cementiri. Això ho vam dir, això, evidentment, és una mica d'allò, bueno, sí. El CAP potser tampoc és gaire millor. No. Que sigui, però... Sí. Però és més, una mica més allò que dius, ostres. Sí, bueno. Però bueno, la zona queda tapada, vull dir, no sí. Tenen vistes a... Sí. Bé, sempre hi ha d'haver alguna cosa que la gent puguem parlar pels llocs, no? Sí. Sí, no té gràcia. Però és veritat, no? I és un tema que, bueno, tampoc es pot... s'hi pot passar així a la brava, no? Però sí que és veritat que queda a prop del cementiri, però que el terreny és prou gros, i també el propi projecte ha de contemplar això. O sigui,
totes les entrades, no? Fins i tot la zona enjardinada, si és així, ha de quedar de la banda de l'avinguda del Canigó. De fet, fins i tot hi ha un desnivell que això també pot donar joc, no? Perquè no hi hagi, no sé, un contacte visual molt directe, no? Evidentment cap sortida que doni davant del tanatori, etc. Veurem quin any podrem veure aquesta residència construïda. Esperem que el més aviat possible, i de fet, i per tancar el tema, perquè no m'ho vull deixar, no? Això ho hem remarcat nosaltres sempre. Per nosaltres la ubicació és molt important. En algun moment, per exemple, es havia parlat de, ostres, potser seria possible en determinat terreny a les afores del poble, no? Això per nosaltres era evident que no podia ser. Aniria totalment contra, doncs, del model de residència geriàtrica que volem, necessitem, i que de fet que és de consens absolut, no? Que s'està impulsant ara, que és un model molt obert, no? Integrat en el poble, que permeti, doncs, entrar i sortir, també entrar gent de fora a la residència, no? Això és molt important, però el que és per nosaltres fonamental, bàsic, prioritari és la titularitat i la gestió, o sigui, que continuï sent gestió pública i directa del municipi, diguem-ne. El que tenim ara, per entendre'ns. Sí, exacte. Això, bueno, ens congratulem que l'equip de govern ens ha dit que treballen en aquesta direcció. Fins ara no ho havíem entès tan clar, i ara es diu que sí, no? Que tot i que no descarten, doncs, opcions si hi ha imprevistos, etc., doncs que aquesta és la prioritat i la intenció. Ho celebrem, esperem que efectivament sigui així, però també, i aquí que enllacem amb els 100 dies, no? I amb la concreció de les polítiques del govern, també el que nosaltres pensem, no? I avaluem és que realment si això és així, i si la residència es busca que sigui una realitat com abans millor i amb aquests criteris, segurament això no és compatible amb un plantejament a nivell d'urbanisme tan ambiciós com el que es reflecteix en l'acord de govern, no? O sigui, és difícil pensar que podrem tirar endavant el nou geriàtric, però també, doncs, ampliar la casa de les vídues i el pavelló, no? I altres qüestions. Per tant, bé, ens ho agafem una mica de moment amb reserves, tot i que celebrem aquest posicionament del govern. I encara parlant de la residència, finalment la plaça de direcció no serà a càrrec de confiança, sinó que es farà concurs públic. Han canviat d'idea. Sí, això de fet va passar al ple de juliol. Sí. S'havia aprovat que fos això, un càrrec de confiança. Vam parlar, me'n recordo, el programa passat. Exacte, eventual, ha dit, no? L'oposició tots hi van votar en contra. I bé, en el seu moment es va justificar perquè es deia que era molt urgent i que, per tant, doncs, aquesta tipologia, no, de lloc de treball permetia nomenar una persona molt ràpid. Bé, com vam dir fa un mes, no, les bases per fer un concurs públic estaven preparades. Per tant, si s'hagués prioritzat i comptant uns 2 mesos com a màxim des del moment que s'obre la convocatòria, ara ja tindríem aquest lloc de direcció, no? Cobert i funcionant. Bé, ara hem tornat a la casella de sortida i no tenim tampoc una perspectiva, perquè el que se'ns ha dit és que es treballa per modificar aquestes bases o fer-ne unes altres, perquè pensen potser en una figura diferent de la que s'havia contemplat, més de gerència. No sé, per nosaltres això és un tema important, és evidentment urgent. La residència necessita recursos personal i en aquest cas direcció. I bé, és un tema que l'estem seguint perquè també sense acabar d'entendre, perquè realment les bases que s'havien preparat responien a allò que estableix la directriu de la Generalitat pel que ha de ser un càrrec directiu d'un centre assistencial de gent gran, no? Llavors, bueno, de la mateixa manera que va passar això, que s'han fet enrere amb el càrrec de confiança, i se'ns ha dit que és perquè a posteriori van veure que podia presentar problemes, no? Que aquesta figura no podria firmar determinades coses, no acabaria cobrint allò necessari. Doncs bé, esperem que ara els pròxims passos que es facin aviat i es facin sobre segur. De fet, en el ple va haver-hi una modificació de crèdit que era per al patronat de la residència Josep Baulida, que aquí vau votar-hi a favor. Sí. De fet, es va aprovar per unanimitat.
I abans d'acabar de parlar del ple, el que sí que ha començat són ja per fi les obres de les noves oficines de l'àrea de Medi Ambient, a la deixalleria, que ho vareu començar quan tu estaves de regidor. Sí, de fet en David Parrón. En David ho va començar-ho, ho vas seguir tu? Sí, jo hi vaig estar un temps, però sí, això va ser una prioritat claríssima del govern anterior i en específic de la regidoria de Medi Ambient amb en David al capdavant, perquè era clar, és clarament una necessitat també palmària, no? Vull dir, fins ara, o ara mateix encara, doncs, tenim 3-4 persones treballant en una barraqueta molt reduïda, sí, molt petit allò, tant a nivell de benestar dels treballadors, que no tenen ni lavabo allà, diguem-ne, però també del servei, no? És fonamental. Llagostera mereix unes oficines de medi ambient redimensionades, i això que permetin un bon treball, no? Ara mateix hi ha una visita en allà, o això ho sé d'aquest temps que vaig estar, no? Estàs fent una reunió, no? I arriba una persona i tothom s'atura perquè tothom està treballant allà mateix, no? Pràcticament compartint taula. Per tant, celebrem que per fi hagin començat les obres, i bueno, recordar que això estava previst per l'any passat, es va fer una licitació que va quedar deserta i per al pressupost d'aquest any doncs, es va recalcular, no? Hi ha hagut un augment de costos en general i per sort doncs, ben aviat ja es podrà estrenar. I també aprofitem per parlar del tema de medi ambient. És el tancament de Solius, ara sí que ja s'ha tancat tot, des de fa 2 setmanes. Sí. Això, evidentment... sí, quedava l'orgànica, no? La planta de compostatge, i també una nova sentència també ha fet que s'hagi de tancar. És un tema molt enrevessat i molt important alhora. Aquí venim d'una gestió nefasta per part des de fa molts anys, no? Aquí també parlava d'en David, doncs en David aquí també com a president del Consorci va fer una gran feina molt invisible, no? Però molt important, de posar ordre, no? I d'intentar doncs, gestionar el millor possible tota aquesta situació. Recordem que és un abocador el de Solius, que donava servei a molts municipis, més enllà dels que conformen el Consorci. I bé, aquí ens trobem davant d'un tema que és o hauria de ser de país completament, perquè sabem que ara mateix doncs, està funcionant com a centre de transferència, no? Tots els municipis continuem portant allà el rebuig, i després des d'allà se'n va al Vallès o a Pedret i Marçà, no? Ara es parla de poder portar doncs, el rebuig a Lloret, però evidentment també hi ha oposició. Lloret va dir que no de moment. Sí, també és veritat que era abans de les eleccions. Hi ha hagut un canvi de govern, però en tot cas el que hauria d'estar clar és que no s'hi valen solucions a curt termini, improvisar, no? I aquí tenim un fet clau, i que vam intentar doncs, tant en David com després també l'Enric, que també va ser l'Enric Ramionet, que també va ser el president del Consorci, negociant amb l'Agència Catalana de Residus, no? Fer valer això, que és una qüestió que el govern és qui més s'hi ha de mullar i qui més s'ha de responsabilitzar. Aquí tindrem molts costos sobretot de postclausura, no? És un procés llarguíssim, durant molts anys s'haurà d'estar doncs, destinant recursos a la restauració de l'entorn, i de cares a la planificació que comentava és fonamental que no es doni la imatge, no? O la certesa de que el que li toca a una infraestructura d'aquest tipus i que per tant dona servei a molt d'altre territori, després queda sol, no? O sigui, això necessitem una planificació a llarg termini i començar per un canvi de rumb per part de l'Agència Catalana de Residus, del Govern de la Generalitat, donant exemple i començant a fer les coses bé. Això sí que tindrà repercussió per llagostarencs, i no només llagostarencs, sinó de tots els pobles que formen part de la comunitat, del Consorci, que és amb l'augment de taxes sí o sí. Sí, bueno, anem a un augment generalitzat tot arreu, penso, perquè hi ha un encariment, però clar, en el cas de municipis que fins ara portàvem, en el nostre cas doncs, aquí al costat els residus, i passem a portar-los a, no sé, a 70 quilòmetres o no sé exactament, no? Però sí, por ahí. Evidentment s'encareix molt. Bé, això també... I aquí també
i per part també, no? També és això, remarcant que és un tema de país, aquí també ens trobem, no?, de que a Llagostera doncs, hem estat complint sobradament, no?, la quota de solidaritat aquesta que diuen, no?, o així, però que compartíem consorci fins i tot en pobles que el porta a porta encara no l'han ni començat a... Platja d'Aro, per exemple. I a plantejar-se'l, no? I a més, exacte, els municipis de la costa, que molt més residus generen. Bé, tot això s'hi ha de posar mà. Aquí, per exemple, hi ha un fet que és que la llei de residus catalana nova està en un calaix i no sabem quan s'aprovarà, però és una llei que hauria de marcar objectius contundents en aquest sentit. I bé, en tot cas, de moment sí que podem tenir el consol que amb la bona feina feta durant molts i molts anys a Llagostera a nivell de selecció de residus, aquest augment de la taxa que hi serà no serà tan gros com segurament a Platja d'Aro, Sant Feliu o altres municipis. Platja d'Aro parlava de més d'1 milió d'euros de sobrecost per l'Ajuntament, o sigui que si passés això aquí... I això s'ha de revertir, o sigui, s'ha de revertir en el ciutadà, per tant sentirem a parlar aquests propers mesos. Sí, a més ara que ven el ple de taxes, el ple d'ordenances fiscals, per tant veurem cap allà on tenim. Això ja en parlarem evidentment quan toquin el pròxim. Del ple era gairebé tot de temes que no tenien molta rellevància, com per exemple la modificació d'estatuts del Consorci d'Aigua Costa Brava Girona, els estatuts del Consorci de les Vies Verdes, que hi vau votar a favor. Sí, qüestions molt de per tràmit, en aquest cas tràmits. Exacte, sí. Com per exemple també la licitació del contracte de les obres de canalització d'aigua de Fontbona i Selva Brava. Sí, això és un tràmit, però molt celebrat, evidentment. Aquest molt celebrat, sí. De moment sembla que tot va al dia, que tots els passos es van seguint, per tant esperem això, que a final d'any tinguem la nova canalització i resolgui tots els problemes. De fet, hi ha una assemblea de Fontbona i Selva Brava el dia 22. Sí, això de fet també per part de l'anterior govern també se n'havia parlat, es havia començat a treballar, s'ha anat posposant, diguem-ne, no? Sí, s'havia de fer l'estiu, després ara els propis veïns van dir que veien més viable per ser el màxim de gent possible, doncs traslladar-ho ara. Bé, esperem que hi assisteixi quants més veïns millor i que comenci a servir per generar consensos, que és el que necessitem per tirar endavant la regularització de Selva Brava. Exacte. Llavors també hi havia 2 punts de modificació de la plantilla i de modificació de llocs de treball d'aquest 2023. Sí, nosaltres hi vam votar a favor. També és un tema bastant tècnic, diguem-ne, però bé, bàsicament és hi ha la jubilació de l'actual tresorer, que ho ha sigut durant molts anys. Finals d'any, sembla que és el desembre, no? Si no m'equivoco, sí. Tinc entès que era el desembre. Llavors, bé, aquí doncs, la primera opció és que vingui un tresorer, un funcionari de l'Estat. Es veu que és molt difícil això i per tant ja s'habilita doncs, una altra fórmula per cobrir-ho, no? que és exacte, que és una figura de TAC, no? Un lloc de treball de TAC que es pugui habilitar com a tresorer. Llavors entenem que s'ha seguit un bon criteri. Que TAC seria tècnic d'administració general, no? Exacte, suposo? sí. Aquesta mania de... Sí, a les sigles, Sí, que recursos humans, RRH, jo pensava, què aproven ara? Sí, de fet, de tax, doncs, ara n'hi ha 2, és una qüestió que es va ampliar perquè era molt necessari l'anterior mandat, la manca de personal. I bé, i destacar també el tècnic de recursos humans i destacar especialment perquè també són qüestions que no transcendeixen gaire, no? Però de fet nosaltres ho destacàvem moltíssim en el programa electoral, no? De la CUP Alternativa, aquesta voluntat d'apostar, de prioritzar un tècnic de recursos humans, entenent que hi ha molta part de tasca que és administrativa, de gestió, no? Com parlem de convocatòries de personal mateix, no? Per exemple, però també una part que és la més, no sé com dir-ho, humana, no? És d'organitzar millor, de gestionar el personal de l'Ajuntament, que és nombrós, no? Que això sempre presenta complexitats a nivell de coordinació, però també doncs, d'acollida de nous treballadors, etc. Perfecte.
I després també hi havia 2 punts també de tràmit en aquest cas, que era pel tema de l'augment d'IPC de la renda de contracte d'arrendament d'un pis i d'unes finques rústiques. Sí, bueno, el pis és un dels pisos de la borsa d'habitatge municipal, diguem-ne. És una actualització de l'IPC, això, per tant, ho anirem veient, perquè de pisos, per sort, ara en tenim bastants i s'han d'anar actualitzant, no? I l'altre és qüestió de tancats pels contenidors de les deixalles, contenidors de pagès i urbanitzacions. Bé, això era per simplificar el tràmit amb una família. Es va dir, ostres, com que se'ls demanava factura per quantitats més irrisòries i tal, coses de l'administració també, bé, es va trobar aquesta solució, que era de pagar-ho tot de cop, no? Els 7 o 8 anys que són d'arrendament, i per tant doncs, ja està aprovat. Llavors vàreu presentar una moció que era per donar suport a un sistema de salut pública de qualitat, que aquí es va aprovar, però amb l'abstenció de Junts per Llagostera. Sí. És una moció aquesta que de fet la vam entrar nosaltres, no? Però que la firmava Tècnics en Lluita, que és un col·lectiu d'això, de professionals del transport sanitari. Que és qui va llegir el text. Exacte, i de fet vam demanar explícitament això, no? Perquè realment la moció és seva, i pensem que és bo que col·lectius de tot tipus, no? També puguin entrar i participar i expressar-se en el ple, no? Que en teoria s'ha de presentar des d'un partit polític, no? Sí. Aquí potser hi ha qüestions de reglament de participació i així, que potser traurem perquè pot ser millorable, però bé, en tot cas doncs, no vam tenir cap problema en aquest sentit, i la vam entrar nosaltres i vam poder-la defensar doncs, un representant dels treballadors del transport sanitari. És una moció que bàsicament el que fa és denunciar primer la situació d'aquest servei. És un servei que és competència de la Generalitat i que té externalitzat, no? Amb empreses concessionàries. Llavors ells denuncien que hi ha uns incompliments que són perpetus, no? de les clàusules d'aquestes concessions, que es perden molts diners, no? Perquè a més el govern va afegint sense fiscalitzar prou per cobrir el servei, que de fet a les empreses els surt més a compte pagar sancions quan les tenen que no pas fer el que toca, no? I bé, o sigui, per una banda denunciar això, no? És important que la gent sàpiga doncs, amb serveis bàsics quina situació hi ha, però també una situació molt millorable a nivell de drets dels treballadors, però també de formació, d'equipament, etc. I finalment doncs, proposa una solució, que és que el govern internalitzi aquest servei. La Generalitat evidentment té capacitat per fer-ho, amb totes les dades que exposaven doncs, em semblava evident que no només milloraríem amb servei, amb control, sinó que fins i tot doncs, amb estalvi, o un estalvi que es podria revertir en la millora del servei. I per tant, bé, bàsicament el que feia era això, era defensar la internalització i bé, de fet hi ha un projecte de llei en marxa al Parlament per poder-ho impulsar. Celebrem i donem les gràcies als grups d'Esquerra i del PSC per votar-hi a favor, i bé, Junts es va abstenir, no ens sorprèn, no? Però bé, un cop més, no? Van reivindicar aquesta seva posició diguem-ne de escepticisme que diuen, no? Enfront de la internalització de serveis. Per nosaltres és clarament, o demostra clarament, un biaix ideològic per part seva, no? Com nosaltres hem dit molts cops, no estem a favor d'internalitzar-ho tot de qualsevol manera i en qualsevol circumstància, no? Però sí que creiem que clarament doncs, si és possible doncs, és molt millor la gestió pública i directa que no la gestió per part de tercers que s'hi lucren, no? Hi ha qüestions com en aquest cas doncs, els serveis sanitaris que ja fins i tot a nivell ètic, no? Pensem que no és bo que estiguin en mans de gent que s'hi lucra. I també hi havia una altra moció, en aquest cas va ser d'Esquerra, que aquesta sí que es va aprovar per unanimitat tots els grups, que és demanar la construcció de la rotonda a Casablanca. Sí. Bé, vam agrair la moció també i evidentment hi vam votar a favor. És evident que és un punt negre en el nostre poble. En el seu moment ja es va desvincular, o sigui,
aquesta zona, aquesta rotonda planificada ja fa molts i molts anys, no? Sí. Estava inclosa dintre el sector Sud 11, un sector del polígon industrial, diguem-ne, de davant de la deixalleria. Llavors es va poder desvincular, perquè si no doncs, requeia sobre el municipi, no? de poder-ho arranjar, i des de llavors doncs, és qüestió de carreteres o de la Generalitat. Per tant, doncs, és important, trobem que és una bona iniciativa, que intentar fer força entre tots, com també és millor, i que es pugui doncs, executar la ruta aquesta, a veure si la podem veure també aviat. Esperem que sí. Com deies, un punt que hi ha molts accidents. De fet, des d'aquí a la ràdio a vegades sentim els cops sí, i no fa pas gaire n'hi va haver ni un, que per sort no va ser res. Estic parlant de fa 2 setmanes com a molt, vull dir que esperem. Els que és un lloc que els que ho coneixem, no? Els que som del poble ho veiem molt clar i vas en cuidado, clar. Però realment no sé, és molt fàcil. Sí. La meitat de cops que passes per allà no veus algú que està fent alguna cosa que no toca, no? Llavors, bueno, és evident que és un punt negre complicat i amb molt de trànsit. Exacte. Vareu fer moltes preguntes en el ple, no tenim molt de temps per parlar són i 9, ens queden... Si m'enrotllo massa, Enric, m'has de dir. No, tranquil, anem bé no. Tenim 3 minuts ens queden 3 minuts, ho compactarem tot així els temes més destacats en aquest cas. Sí, bueno, vam fer moltes preguntes, això, entenem que arribàvem als 100 dies, no? Que els havíem passat. Preguntar doncs, sobre habitatge, sobre seguretat, neteja, zona blava, cultura. Bé, potser per destacar alguna cosa, no? Sí. Potser destacaria certs canvis de discurs, no? O sigui, i és lògic que sigui així, però com es veuen diferents les coses estan a l'oposició i al govern, no? I algunes coses que havíem sentit, no? En la precampanya electoral, la campanya, no? Després, clar, a l'arribar al govern doncs entenem que es veuen diferent. De fet, ho comenteu en l'escrit que heu publicat a la web de l'Ajuntament i en el butlletí d'informació municipal. Exacte. I potser per destacar un tema, no? Segur que és evident que en les eleccions va ser importantíssim la qüestió de la seguretat i en concret doncs, un problema concret del carrer República, no? Sí, que tots coneixem. Tots coneixem quin és el problema. Doncs bé, semblava que el govern hagués fet alguna negligència no? Bueno, doncs preguntant-ho ara, 100 dies després, la resposta és que no s'ha fet absolutament res que no s'haguéssim fet nosaltres abans ja, no? I bueno, entenem que ho estan fent amb la mateixa intensitat i amb les mateixes ganes que nosaltres. Nosaltres també, bueno, vinguent del govern, no? Doncs bé, en tot cas, el que podem dir és que en qüestions sensibles sempre intentarem ser comprensius i mai fer demagògia. També vau parlar del tema de desnonaments, que teniu constància que n'hi havia de pendents. Sí, bueno, vaig preguntar sobretot si hi havia constància de desnonaments en casos... Famílies vulnerables, en aquest cas, no? Casos en què s'hagués d'actuar, casos això de vulnerabilitat, no? Detectada. La resposta va ser bastant vaga. Es van remetre doncs, a que s'estava seguint, no? Des d'habitatge, des de serveis socials. No vam tenir una informació més concreta, però sí que és un tema que ens preocupa, perquè també es va fer molt bona feina que es va deixar feta, no? Però també hi ha hagut un canvi de tècnic d'habitatge que ara també doncs, ha estat amb una baixa, crec que bastant llarga, no? Llavors, bueno, els canvis de personal, no? També de referent polític, no? Fan que els serveis a vegades doncs, no vagin amb la mateixa agilitat, no? O no es tingui potser la mateixa informació. En tot cas, bueno, era intentar assegurar això, no? I marcar una mica l'alerta també, perquè a diferència d'altres qüestions o d'altres àrees, doncs, la d'habitatge, per exemple, doncs és una àrea que és especialment important, no? A l'hora d'abordar qüestions que són de màxima urgència i vitals, diguem-ne. Perfecte. I ja per acabar, ara sí, ens queda un minut, parlem de la Fira del Bolet, que la tenim ja a tocar. De fet, dijous és la fira, demà hi ha preactes, el show cooking i la festa del polivalent de 10 a 12 de la nit. M'han dit que hi ha un bon DJ? Sí, un tal DJ Boina, no el conec, pobre, fa molts anys que no posa música, demana perdó, m'ha dit des d'aquí, a veure què fa. I també Animal DJs també, que aquest sí que... Sí, bueno, sens dubte és la festa o la fira, no? De més envergadura, més important, més representativa
de Llagostera. Hem d'aprofitar, no?, perquè segurament aviat doncs, haurem de situar-la potser al desembre, o no sé quan sortiran els retxos. Sí, perquè bolets no sé d'on te'ls portaran, de Romania suposo, com els anys que hi ha hagut sequera. Sí, sí, però bé, esperem que sigui un èxit, moltíssima participació i bé, ens veiem entremig de bolets de cartró, vinguin d'on vinguin aquest dijous. Exacte. Perfecte, doncs ho deixarem aquí, ens retrobem el mes vinent, que en aquest cas l'oposició té la paraula, serà el dia 14 de novembre, com sempre. Molt bé. A la mateixa hora. Moltes gràcies. Perfecte, doncs nosaltres ho deixem aquí. Pel que fa a l'equip de Govern Respon, serà el dimarts 31 d'octubre, l'últim dimarts de mes, que en aquest mes serà després del ple i no abans, com és habitual. Doncs qui us ha parlat, l'Enric Sánchez, i el control de so, l'Albert Coll. Passeu bona nit i fins la propera.